Arriba per fi la tercera victòria de la temporada, ho fa, això sí, amb canvis i amb cares noves. El podcast de l'Hèstia Menorca. Què tal? Salutacions, benvinguts al podcast de l'Hèstia Menorca, aquest podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, del conjunt de les Illes Balears. 67-75. Per fi, la tercera victòria de la temporada s'ha fet esperar, però ja és aquí. L'Hèstia Menorca ha guanyat a la pista de l'Oviedo en un partit que tot d'una analitzarem. Adrià Quatrecases, com estàs? Axel Camarasa, estic content. Primera victòria fora de casa, si no m'equivoco. Ens estrenem, no? I mira que fa mesos, mesos no, setmanes que juguem fora de casa, eh? Sí, perquè Vintaufa, els jugadors ja no recorden ni on és. Necessitaran Google Maps per arribar-hi la propera vegada. Que esperem que no es perdin per tornar a casa amb aquesta tercera victòria a la butxaca en un partit en el qual l'Hèstia Menorca, ha plantat les bases del triomf en el primer quart, on ha anotat 25 punts, s'ha mostrat molt superior en aquest primer quart i que ha aconseguit mantenir l'avantatge al llarg de tot el partit i que en els moments crucials avui ha sortit cara quan l'Oviedo més apretava. El partit deixa algunes cares noves, el debut de Zurbriggen, el segon partit de McFadden, que ja se l'ha vist una mica més adaptat, el retorn també de Vicedo, que ho ha fet a un molt bon nivell després de dues jornades de baixa, i alguns canvis que ara veurem. Abans d'analitzar una mica sensacions generals del partit, a mi m'han deixat una mica la sensació de que érem superiors i no hem fet mal, no hem estat capaços de plasmar-ho a la pista i sempre ens hem mantingut amb avantatges relativament curts, no hem brillat, hem fet el mínim necessari per endur-nos la victòria. A mi m'ha quedat la sensació de que estàvem jugant un partit de pretemporada. És a dir, amb alts i baixos, amb jugadors que veies que no es coneixien prou. Encara una mica perduts. Sí, encara, no? Que penses, porteu 2 setmanes entrenant intensament per adaptar-vos, però clarament no hi ha encara no ha quallat alguna integració a nivell de conjunt. No parlo individualment, sinó a nivell d'equip, no? I això és normal, perquè al final això vol temps i vol pràctica i vol trobar-te partits i trobar-te amb dificultats per veure quines són les tendències de l'un, on li agrada rebre, quina tendència té a l'hora de tallar, quina és la manera de jugar de l'altre, i això ho vas aprenent a base de jugar. La cara nova d'avui, Fernando Zurbriggen ha jugat de titular, directament ha entrat en el quintet inicial i ha disputat ni més ni manco que 26 minuts. Què t'ha semblat el seu joc? Ho destacàvem una mica en l'scouting que vam fer amb el seu fitxatge. Jo crec que la seva principal virtut és la capacitat de penetrar i, d'altra banda, avui hem vist un partit una mica més, no sé si controlat, però més lent, de ritme més baix. Totes dues coses. Jo crec que hem vist control i hem vist un ritme més baix. I les dues coses amb el segell de Zurbriggen. Perquè transmetia aquesta calma, aquesta solidesa d'un jugador que ha fet absolutament de base, no? De base clàssic i de base d'aquests que... És a dir, quan hi havia un rebot defensiu, no deixava que un altre company sortís corrent al contraatac. Es quedava allà clavat al camp defensiu i deia dóna-me-la. Jo la pujaré. Jo la pujo, això és feina meva, dóna-me-la. Crec que Zamora li ha donat aquests galons i els seus companys l'han respectat perquè li han donat la pilota perquè ell marqués el tempo. I el tempo ha sigut lent. Sí. I això ha sigut curiós. Estàvem acostumats a veure córrer molt l'equip, a fer serveis molt ràpids per intentar agafar la defensa rival descol·locada, i avui s'ha jugat amb un ritme, com dèiem, molt més lent, molt més pausat, amb joc molt més posicional en el sentit de que enfrontant-nos, atacant una defensa col·locada. Sí, hem jugat a ritme de Clevin Hanna, no? Hem jugat a ritme de... Beneït sigui. Sí, el cel sia, el cel nostre, vull dir, el cel nostre d'ídols. Hem vist un ritme molt diferent. Això ha sigut un contrast bastant important i que crec que només es pot justificar per aquesta peça, no? Per la peça de Zurbriggen, que ha tingut aquesta
diguem, no sé com dir-ho, aquesta potestat per marcar el ritme, i jo crec que segurament instruït per Javi Zamora. Una part perquè ho porta ell de sang, però jo crec que també Zamora li ha dit anem a jugar tranquils, no? Fins i tot hem vist alguna vegada des de la banqueta com Zamora demanava calma i deia, escolta'm, juguem tranquils, anem a poc, evitem errors, no? Evitem pèrdues tontes, que són les que ens han complicat molts partits, i amb això Zurbriggen ha estat excel·lent, igual que ha estat excel·lent amb les penetracions, que com tu ja remarcaves en capítols anteriors, i durant el partit d'avui, que l'hem vist junts, era una peça que no teníem i era un recurs que ens faltava i que realment ha obert moltes finestres. Correcte, ha acabat amb 10 punts, 4 de 4 en tirs de 2, tots ells penetracions, que tenir aquesta capacitat d'un jugador de poder trepitjar pintura obliga les defenses, com ja hem explicat en alguna ocasió, a tancar-se, per tant deixar espai per als exteriors on tenim els autèntics bombarders. Primera conseqüència de la irrupció, per dir-ho així, de Zurbriggen, que bé, sembla ser, almenys el que ens deixa el partit d'avui, és que ve a ser el base titular, i és que n'hi ha un altre que no és titular. I en aquest cas és Jalen Cone, que ha passat a la unitat B. Ja ho deixàvem entreveure en capítols anteriors. 13 minuts, 5 punts i rol secundari en totes les lletres. Tant secundari com que ha tirat 2 triples. Que Jalen Cone hagi tirat 2 triples et demostra com de secundari és el seu paper. Un jugador que estàvem acostumats a que se'n tirés doble dígit, no? Que se'n tirés 10. I n'ha tirat 2 a banda dels relatius pocs minuts, 13 minutets. No ha tingut, a més, massa pes en el joc ofensiu. És a dir, no ha tingut massa tirs, però tampoc ha tingut un paper especialment destacat en l'estructura ofensiva. Una estructura ofensiva que, per altra banda, està a mig coure, És a dir, que hem vist bastant caos, hem vist una mica cadascú fent la guerra pel seu compte, aportant el que cadascú que bonament podia, no? Hem tingut moments d'Arteaga, per exemple, al pal baix, amb encert, a la primera part sobretot, la segona no tant, però la primera part se l'ha vist físicament una mica millor i ha portat aquest recurs. Hem vist, que suposo que ara en parlarem una mica més de detall, a McFadden jugant al seu estil, és a dir, el caos i a lo Jalen Cone. Exacte, és que ja quan el vam fitxar, ja vam titular l'episodi, hem fitxat un altre Jalen Cone. Són dos perfils pràcticament calcats i fins al moment s'ha demostrat que la veterania preval a la joventut i que, per tant, McFadden és el que a hores d'ara està per davant de Jalen Cone, perquè això és evident, i un esglaó més a baix ha quedat Jaume Lobo, que va fer una irrupció brutal la primera jornada contra Obradoiro i que les següents jornades ha quedat en aquest rol secundari. Sí, la segona víctima, no? Perquè dèiem que hi hauria sacrificis, no? Amb aquestes incorporacions i veient el pes que Zamora els hi vol donar i el rol important que els hi reserva, i hi havia d'haver gent que, per tant, fes un pas enrere, i està clar que veient els minuts i veient els tirs, simplement veiem com Jalen Cone i Jaume Lobo, que eren dues peces que segurament eren la segona i tercera peça més important de l'atac a l'estiu, de cop passen a ser jugadors de segona o tercera unitat. Correcte. I en part, com dèiem, per McFadden, 29 minuts, 19 punts, 20 de valoració, MVP, podem dir, pel que fa a xifres fredes, però en quant a joc és aquest perfil que ja hem vist que de picar-se les pilotes, fins i tot les més complicades, i que té en moments calents molt encert, però d'altres que t'estires els cabells per dir no era aquesta la millor opció, però fa una gran marca personal, no? Sí, tindrem les dues coses alhora, no? És agradolç, és d'aquests plats asiàtics, no? És a dir, tens els dos gustos, com la comtessa. Tens dos gustos. Sí, tindràs moments que diràs, on vas? Però si entra, diràs, carai, quin triplasso, i molts altres diràs, vaya mandarina. Ha tornat avui Edgar Vicedo. Oh, i quin retorn, Com l'hem trobat a faltar, Mare meva, quina peça. 26 minuts, 16 punts, 17 de valoració, i és un tio que ho fa pràcticament tot bé. Vull dir, que ho fa tot bé. Ataca bé, defensa bé, troba els espais, carrega ràpid, reboteja bé, té encert, i esperem que hagin remès les seves molèsties
i que no recaigui, perquè l'hem trobat molt a faltar, perquè quan ell no hi és, la posició de 4 queda absolutament orfa, perquè Nico Gallet, molt bona voluntat, però encara se'l veu bastant perdut, i els altres 4 que poden ocupar aquesta posició, lògicament no són del nivell d'Edgar Vicedo. Parlem, per exemple, d'Adam Sola, que avui ha tingut un paper discret. No sé si dirà a roda de premsa Javi Zamora, si se li preguntarà si és que tenia molèsties o si és que arrossega alguna qüestió, perquè és raro veure el millor defensor de l'equip quedar-se amb 17 minuts i tampoc 17 minuts de gran nivell. Vull dir que potser crec que no estava al 100%. Podria ser que no estigués al 100%. També havíem explicat que segurament l'aposta del club, veient els 2 reforços que eren tots exteriors i veient la configuració de la plantilla, que per tant això suposava sacrificis, com hem vist, però també suposava canvis d'ubicació, no? I havíem parlat fins i tot de que potser Adam Sola passaria a ser un 4 i passaria a ser el company de Vicedo en un escenari en què Gallet quedaria ja pràcticament a 0, no? A 0 minuts, per fer espai a tants jugadors exteriors. I, de fet, el 5 titular que ha sortit avui, els 3 jugadors que ocupaven la línia exterior eren Zurbriggen, McFadden i Littlesson, cosa que deixava les 2 places d'interior per Vicedo i Finshot, i, per tant, aquesta plaça de 3, no? Que és la que ocupa habitualment, o la que ha ocupat fins ara Adam Sola, passava a ser per Littlesson, que llavors, quan era substituït, tenia els minuts Adam Sola, no? Littlesson, vull fer-ne un comentari, perquè ha jugat 29 minuts, és possiblement el millor jugador de l'equip, o amb més potencial, digueu-li com vulgueu, el que ha destacat més fins ara, el segon màxim anotador de la Lliga, i el principal argument ofensiu de l'equip en el que portem de temporada, i avui l'hem vist més tímid, amb menys atreviment a l'hora de llançar, menys protagonisme ofensiu, amb el mateix nivell defensiu de sempre, ha acabat amb 11 punts. L'he vist com més solidari, i en cap moment li he detectat aquella ansietat que tenen els canoners d'haver de fer 3, 4, 5 triples per partit per poder satisfer-se un mateix, no? L'he vist amb capacitat, amb intel·ligència per compartir pilota i sense aquests nervis o tensió de l'obligació d'anotar. I això ho dic en sentit positiu, M'ha agradat moltíssim aquest rol que ha agafat avui el nord-americà. Sí, se l'ha vist com molt serè i molt implicat en la integració dels nous, no? Clar, si McFadden necessita demostrar que ha de fotre 20 punts i 6 triples per partit, doncs li deixo. Doncs li cedeixo. Sí. I si Zurbriggen necessita tenir la batuta de l'atac i necessita votar durant 10 o 12 segons per possessió, doncs jo m'espero a la cantonada que sigui el meu torn. Exacte. I això, per una banda, diu molt a favor d'ell com a jugador d'equip, per l'altra, a mi em preocupa una miqueta. Aquí tenim la polèmica. Bé, perquè que el millor jugador del teu equip el releguis per donar-li més pes i donar-li més estona de vot a un nou, o donar-li molts més tirs a un jugador irregular com és McFadden. Jo entenc que això és un peatge a pagar pel bé del conjunt, pel bé del grup. Però serà temporal? O serà la nova dinàmica? No tinc idea. El que sé és que l'equip avui ha guanyat i quan Littlesson fotia 30 punts, perdíem. Sí, però jo no sé si aquesta és la causa directa. No. Però vull dir que si perquè l'equip funcioni millor tothom, Littlesson, m'estàs mirant amb una cara, Littlesson ha de jugar aquest nou paper, aquest rol menys protagonista, doncs al final entenc que Zamora el que ha de fer és vetllar pel conjunt de l'equip, si és que això és una instrucció tècnica. Sí, jo el que poso en qüestió és si que Littlesson tingui un paper secundari ajuda a l'equip. Evidentment, l'interès és que guanyi l'equip. Al final ens és igual, especialment a nosaltres, que volem que guanyi l'Estia Menorca, ens és igual el contracte que es tregui cadascun d'ells. Exacte. El que passa és que jo crec que perquè guanyi l'Estia Menorca, jo no sé si la fórmula és baixar la dosi de Littlesson per sumar més dosi de McFadden. Jo tinc dubtes en això. Si sumes dosi de McFadden, que sigui perquè restes dosi de Jalen Conn. Val. Que per això són repes. Sí, val. Són cromos repetits, sí. I que, deixa'm dir, que no juguin junts, per favor. Això ho hem comentat mentre veiem el partit.
És que no té sentit. No t'agrada que juguin McFadden i Jalen conjunts perquè són el mateix cromo repetit, no? Sí, però a més, també tenen les mancances repetides i, per tant, clar. tens Les dos... mateixes virtuts i els mateixos defectes. Clar, amb la qual cosa tens dos jugadors que en atac t'aporten caos i això als companys no els agrada molt perquè al final no saps què passarà, són molt imprevisibles per bé i per mal, però de cop és massa caòtic, per mi és una sobredosi de caos, i en defensa tens dos jugadors molt fluixos. Són molt flacs. Sí, bueno, sí, defensant no és la seva... Són molt flacs. McFadden és potser fins i tot pitjor que Jalen Conn, que ja es dir. Per tant, no me'ls posis junts. No? Em sembla clar que ha de jugar un o altre. Clar, llavors tu, quan Zurbriggen, si partim de la idea de que serà el titular, descansa o rota, sí. Un dels dos ha de fer de base i l'altre ha de descansar. Sí, clar. No, complica una mica la rotació. Clar. Però jo crec que avui ha quedat clar que aquesta dupla no pot funcionar junts. No funciona. Pel que fa al joc interior, continuen... Havíem dit a principi de temporada que, i tota la temporada passada, que això de jugar amb 3 pivots ens grinyolava una mica perquè hi havia unes rotacions random que no acabem d'entendre i estem exactament igual. Estem exactament en el mateix punt en què Arteaga, Wemby i Schott van rotant, pràcticament juguen tots els mateixos minuts. La particularitat, o a diferència de l'any passat, és que l'any passat eren perfils, diguem, molt similars, de pivots molt alts, amb Emil Stoilov, te'n recordes? I aquest any tenim perfils molt diferents. Wemby t'aporta unes coses que Arteaga no té i Finchot continua despistat, però avui ja se l'ha vist fent una passeta endavant. Sí. Mira, jo volia... He carregat molt últimament contra Finchot. Volia destacar que avui he fet un partit bastant sòlid. En defensa ha estat important, ha estat una presència intimidatòria, allò que dèiem, no? Algú que com a mínim espantés una miqueta als exteriors rivals. Ha acabat amb 5 rebots i la friolera de 0 punts. Sí, però bé, a mi no m'importa que no faci cap punt si en defensa aporta presència i aporta intimidació i aporta una mica de respecte. Perquè, deixem clar, la facilitat defensiva continua sent l'assignatura pendent. A la cistella rival tenim potencial per anotar. La defensa hi ha moments que continua sent no sé com dir-ho, dèbil. Dèbil, no, clarament. L'Estia Menorca avui ha fet 75 punts no jugant a res en atac. Sí. Però és que li cauen els punts de les butxaques. És a dir, els punts... A la mínima que estiguem una mica entonats defensivament, guanyarem molts partits. Aquesta és una mica la reflexió que fèiem. Sí, aquest és el repte. El repte és que aquest equip aconsegueixi una solidesa uns mínims defensius. Però com defenses? Sent baixet, el teu alt, que és Víctor Arteaga, la seva virtut principal no és precisament defensar, tot el contrari. Per tant, Adam Sol, el millor defensor, juga pocs minuts, et queda Littleson i arremanguem-nos. Sí, però si tu aconsegueixes tenir una posició... És a dir, sempre tinguis un interior, tipus, si vas alternant Schott amb Wemby, que són jugadors que en defensa no són... no són murs. No són murs, però són sòlids. I acompanyes en un 4 amb un Vicedo que defensivament et suma o amb un Adam Sola, que jo el faria jugar de 4, perquè et suma encara més, ja tens una estructura defensiva que et permet arriscar una miqueta més amb aquests exteriors que potser no són tant. També et diré que amb Littleson i Zurbriggen ja tens una línia exterior defensivament respectable. Sí. I llavors aquí és quan et pots permetre la carta del Joker amb McFadden o Jalen Conn que et juguin i que et pol·lulin per la defensa fent això que fan. Però bueno, si tu tens Wemby i Adam Sola o Vicedo per dintre i tens a les ales Littleson i Zurbriggen, pots tenir un Jalen Conn o un McFadden en defensa. Te'l pots permetre, diguem. Ja. No? Però no, clar. És com la copeta, et pots permetre una, no te'n pots permetre 4. Ja. Sí. Què més a comentar? Una mica aquesta sensació, no?, de que l'equip pot encara donar bastant més de sí, té potencial per jugar molt millor i que, tot i que portàvem 2 setmanes perquè amb el descans pel mig i tot plegat, 2 setmanes preparant el partit, sembla que encara hi ha engranatges que s'han de polir. Millor
preparar, com sempre, aquests engranatges i millorar i polir l'equip guanyant partits per quan estiguem en el punt àlgid de aixecar el vol. Però sí que se li veuen encara algunes mancances i que qualsevol... L'Oviedo avui tu miraves i no era rival per l'Hèstia i no hem sigut capaços d'atropellar-los ni de superar-los en molts moments del joc. No, han donat guerra sobretot amb el rebot ofensiu. Ens han destrossat. Amb el rebot, que és una faceta que no l'hem comentat però que és una sagnia. Això és esperable, però es pot treballar també i es pot millorar. Jo crec que es millorarà, com es millorarà la defensa i l'atac també es dissenyarà, m'imagino, Vull dir que jo crec que és un equip no nou, però gairebé. Sí, hi havia moltes cares noves, ja dic, Zurbriggen primer partit, McFadden segon partit... I a banda de les cares noves, hi ha la cosa de que els rols també han canviat, amb la qual cosa també hi ha jugadors que no són nous, però que estan jugant amb rols nous. I per tant, això genera aquesta inconsistència i per tant necessitem una mica més de rodatge, però hi ha molt marge per millorar, molt marge per créixer, però com bé dius, millor practicar guanyant, perquè els partits valen el mateix i també la calma de posar distància amb la zona de perill o acostar-se a la zona on hem d'acabar, que és el play-off, crec que ens ajudarà també a jugar amb més serenitat. Aquí no baixarem del burro, aquí mantenim que l'objectiu ha de ser els play-off perquè hi ha equip de sobres per això. Setmana que ve, descans, hi ha finestra FIBA, dos jugadors que se'n van a voltar el món, McFadden amb Geòrgia i Finchot amb Àustria. L'equip torna a jugar d'aquí a 12 dies, ho fa 13 dies, ho fa contra el Zamora, tornem a Vintaufa dia 6 de desembre, tothom convocat allà i nosaltres us ho explicarem aquí al podcast de l'Hèstia Menorca. Abans d'acabar, com sempre, fer una menció especial als companys de l'Atau Menorca que fan possible aquest podcast. Entreu a les seves xarxes, a la seva web, com sempre, us expliquem que ofereixen coses d'allò més divertides i entretingudes per a totes les edats, per tu també. Així que ho deixem aquí, Adrià, Victòria, la tercera, a descansar i que visca l'Hèstia. Que visca l'Hèstia i visca Menorca.